La candidatura de Mònica Balcells s'ha presentat en societat aquest dijous al vespre. La presidenta electa engega la campanya amb un acord amb l'Institut Català de Finances, al qual només falta la revisió tècnica i la signatura. El deute ha estat i és encara un dels grans maldecaps de la gestió del Reus Deportiu. Hores d'ara s'estan liquidant prop de 70.000 euros al trimestre, una xifra que Balcells afirma que han rebaixat a menys de 20.000. El tall del decor és entre 20 i 25 anys a llarg termini, val? I amb una quota assumible entre 6.000 i 9.000 euros mensuals. Vale? Així és com està. Està pendent de passar per la Comissió Tècnica de l'Institut Català de Finances i les dades que ens han donat són aquestes. L'equip de Balcells explica que han reduït un 35% el deute del club i és amb aquests números que arriba a la cursa electoral. Pel que fa als projectes, segueix apostant per potenciar l'esport base i femení, així com el pàdel i ara també el ciclisme no competitiu. En l'àmbit social assegura que la fractura que hi havia fa 6 anys, quan es van celebrar els darrers comicis, s'ha tancat i que és per això que augura una participació molt més baixa que la de l'any 2011. Fa 6 anys enrere, tal com es va viure ja des d'un principi, de 2 anys enrere, era una situació que era, com t'ho has dit, molt efervescent i ara això no existeix. Nosaltres vam començar amb el club amb una fractura social que al cap de 2 anys o així ja no existia i aquests últims anys jo crec que de fractura no n'hi ha gens. Pel que fa al projecte de club, l'equip de Balcells també vol dotar-lo de noves sales per a l'activitat dels socis, així com mantenir l'aposta per l'Olimpíada Escolar. Fora del club, es vol seguir potenciant la seva obertura a la ciutat i els convenis amb entitats reusenques.